Ha arribat l'hora de viure bé. Viure amb comoditat, tranquil·litat i seguretat no és un luxe, sinó una realitat a Residencial Viu Bé 2 a Igualada. Habitatges de lloguer amb serveis per a majors de 60 anys per sentir-se com a casa, incorporant hàbits de vida saludable i aspectes tan importants com l'oci i la cultura, ja sigui a nivell individual o en grup. Estic molt contenta dels serveis que hi ha aquí. Molt bé, fantàstic. Tenim serveis que si volem anar a jacuzzi, hi ha gimnàs, amb una colla d'amigues juguem a cartes a les tardes a baix, tenim servei de cafeteria, que per exemple demà fem un dinar cada mes, doncs jo ja també ja m'hi he apuntat, molt bé, i em sento molt bé. Pisos de 45 metres quadrats per a una, dues o tres persones, confortables i totalment moblats, amb calefacció central, terrassa individual, cuina totalment equipada i bany adaptat, amb pàrquing i traster opcionals. I sobretot, molt a prop del centre. Jo tinc una casa i la casa és molt gran, i al quedar-me sola em feia molta il·lusió venir aquí a aquests pisos, perquè jo ja vaig veure els del Viu Bé1 i tinc una amiga que està allà. I llavors vaig estar encantada de poder venir aquí i la veritat, estic molt contenta amb el tracte, amb la gent, amb tot, i és una meravella estar aquí. Un pis, jo encara em considero que, ni que sigui gran, em considero encara una persona jove i aquests pisos es poden lograr a partir dels 60 anys, em sento molt arropada, tinc dos fills que també estic arropada per ells, però ells ja tenen la seva pròpia vida i jo encantada d'estar aquí. Habitatges pensats per sentir-se com a casa, amb l'avantatge de tenir serveis de professionals especialitzats les 24 hores i sistema d'avís d'emergències, i també zones comunes com biblioteca, gimnàs, jacuzzi, sala d'estar, restaurant-cafeteria, bugaderia, jardins i hort. Tot un món de serveis a un lloguer molt econòmic que inclou totes les despeses d'aigua, llum i calefacció i comunitat. Estic molt contenta, donat que amb les mancances que jo actualment tinc, aquí ho tinc tot molt més fàcil. Tinc la facilitat que en el moment tant per dutxar-me com per això està tot habilitat per la meva falta moltes vegades de mobilitat, la meva tremolor de les mans, el control, moltes vegades jo també tinc que perdo una mica l'equilibri, hi ha moments que no veig i perdo el control del meu cos, en tots els llocs tinc la facilitat que tinc botons, tinc unes cordes per poder tirar, vull dir que en qualsevol lloc que a mi em pugui passar alguna cosa dintre de dalt del pis, en qualsevol moment jo de seguida puc avisar, no tinc d'estar pendent de tindre ningú i aleshores, clar, l'oportunitat que m'han donat aquí a Igualada, de seguida he trobat l'ajut de l'Ajuntament per poder entrar de seguida aquí dintre i poder gaudir d'això que jo realment puc estar sola vivint aquí, però sempre hi tinc un control. Tots ens fem grans de forma diferent, però tots ho volem fer amb un desig comú, viure amb la tranquil·litat i la comoditat de saber que tenim al costat la gent que ens dona suport. Aquí tinc de tot, tinc la possibilitat de poder llegir el diari, de poder tindre l'ordinador, de tot. És una altra tranquil·litat de viure, no tens d'estar pendent, si els meus fills no em poden acompanyar als metges, aquí si n'hi ha algú, et ve a buscar una ambulància. La comunitat és molt agraïda, és molt bé, la veritat és que molt bé, et sents, no sé, com a casa. Viu Bé2 no és una residència, són habitatges residencials de lloguer per tenir vida pròpia, còmoda i amb llibertat. Si l'edat i la salut encara ens ho permet, és el moment de viure bé. Jo ja tinc una amiga que està a la planta 3, que ella va venir a veure el meu i llavors es va enamorar, i ella té el marit i estan tots dos a la planta 3 i estan encantats, que és el millor que hem pogut fer. I d'altres amigues que també ho han vingut a veure, que també estan molt encantades, que els hi ha agradat molt. Molt bé tot. El Consorci Sociosanitari posa a disposició aquests habitatges a l'Avinguda Gaudí d'Igualada. Ara és l'oportunitat per començar a viure bé a Viu Bé2.
Més informació al 93 804 74 16 o a cssi.cat.